Sí, que ho sabem perquè jo sóc alumne i els meus fills també són alumnes i per tant vam rebre la informació de primera mà i de fet vam fer una llista de correu electrònic per tenir informats a tots els pares i de fet volem presentar una instància a l'Ajuntament doncs, reclamant que l'Ajuntament prioritzi una escola municipal de música aquí a Cardedeu. Creo que todo el mundo que quiera ir a hacer música y bueno, eso pues debería tener algún sitio donde ir y que lo cierren pues me parece mal. Sí, ho vaig saber ahir, de casualitat. La vaig anar a matricular i just estaven recollint i em van dir que plegava l'escola. Doncs home, sap greu, no? Perquè sobretot si es tracta d'una escola, en aquest cas de música, no? M'imagino que tindrà molta història i bueno, doncs sap greu. Em sembla malament, perquè hi hauria molta gent que deuria anar perquè li agradava la música i si portava molt de temps devia tenir molta gent interessada en la música. Una mala notícia, no sé, no m'ho esperava. I des de que fa 3 anys que estem vivint a Cardedeu i teníem idea de matricular-li ara que farà 5 anys i això, i bueno, va ser una decepció, no? I sap greu, no sé, tampoc no fa molts anys que visc aquí, no? Com per, no sé, saber tota la història, però em va saber greu, sí. Creo que sí que debería haber, porque toda la gente que quiera aquí en Cardedeu, pues, ir a alguna escuela de música se tendría que ir fuera y, no sé, debería abrirse alguna por aquí, Cardedeu. Igual que hi ha un pavelló municipal pels nens que els agrada fer esport, doncs per la gent que li agrada la música, penso que tindria que haver una escola de música municipal. Hauria d'haver una escola de música, de la mateixa manera que hauria d'haver una escola d'arts i oficis, que hauria d'haver una escola de qualsevol altre aire, de qualsevol aire artístic o tècnic o professional, és igual, però hauria d'haver. A mi m'agradaria, si cal o no, no ho sé, però m'agradaria que n'hi hagués alguna, sí.